Més d'una quarta part dels habitants de Formentera són estrangers. Segons les dades de l'INE, dels prop de 12.000 habitants censats, més de 3.000 són persones estrangeres. Jo soy colombiana, estoy aquí desde el año 2016 y bueno, me quedé porque me gustó el estilo de vida, la tranquilidad. Motius familiars o laborals fan que molts d'ells es traslladin des dels seus països per a viure a l'illa Pitiusa. Tengo la familia aquí, mi padre lleva aquí casi 40 años, entonces ahí me vienen directamente aquí en Formentera, me gustaba aquí y me quedo aquí en Formentera. El trabajo manda, entonces tengo aquí un amigo que me ofrece Formentera, llega aquí y dice, ole, yo estaba tardando tanto porque no vine aquí antes. La playa, la clima, la gente de Formentera y entonces estoy a gusto. Durant aquest mes de març, la Conselleria de Benestar Social ofereix un curs gratuït d'integració social i cultural per a les persones estrangeres de l'illa, vàlid per a obtenir l'informe d'esforç d'integració i preparar l'examen per a aconseguir la nacionalitat espanyola. Tenemos un alumnado que quiere sacarse el refuerzo para la integración y de alguna manera los bloques y los conceptos que nosotros damos les viene muy bien también para preparar la nacionalidad. Els continguts del curs tracten els valors constitucionals, els drets humans i les llibertats públiques, l'Estatut d'Autonomia, la Unió Europea o la igualtat entre homes i dones.